es mi nombre, Diego. Hola, soy Juanjo Calvo, estudié María Sara Mayora. El máster profesor es Juanjo María García. Tiene una fe en estudio de la Universidad de la Reacción. Els materials que anem a utilitzar són 5 matrasses de Vermeyer, got de 100 ml, matrasses fora de 250 ml, matrasses fora de 50 ml, una pipeta i hidropipeta, vidre de llotge, aigua destil·lada i com a reactius, i substrat de sodi i àcid clorhídric. Hem calculat i pesat els grams de disulfat de sodi que ens feien falta per a fer una dissolució de concentració 0,25 molar. Anem a preparar la dissolució de disulfat de sodi amb aigua destil·lada per a després passar un matràs acurat de 250 ml per a enrasar-ho correctament. Una vegada dissolt el disulfat de sodi amb aigua destil·lada dins del got, amb l'ajuda d'un embut el passem a un matràs acurat de 250 ml. I ara enrasarem en aigua. A continuació, anem a preparar la dissolució d'àcid clorhídric 2 molar. Ara, amb una pipeta i propipeta, agafarem 10 ml de la dissolució de disulfat de sodi 0,25 molar i ho passarem a un matràs acurat de 50 ml per arrasar després amb aigua destil·lada, 50 ml. Una vegada enrasats els 50 ml, el passarem al matràs del Vermeyer. Ara añadirem a cada matràs Erlenmeyer 6 ml de la dissolució d'àcid clorhídric 2 molar per a veure com reacciona amb les diferents dissolucions de disulfat de sodi i comprovarem el temps. És aquest.